moments. En aquests moments nosaltres podem posar atenció a uns certs estímuls i no a uns altres. És a dir, que nosaltres filtrem, i filtrem cadascú d'una manera diferent, i aquest filtre diferent que fem cadascú és una mica el que intenta estudiar la programació neurolingüística, no? Perquè uns filtrem d'una manera o una altra, vull dir, hi ha 3 blocs importants dintre del filtre i, bueno, i allà hi ha coses que són les que es van estudiant i on es van aplicant les tècniques, les diverses tècniques. I la finalitat és aquesta, és la de donar-se en compte, prendre consciència de quina és l'estructura que tu estàs utilitzant per filtrar la realitat en el moment en què això t'ocasiona una dificultat, evidentment, perquè si tot va bé no hay que tocar nada. Però quan un està en un moment de dificultat, quan un està en un moment que té emocions angoixants, quan un té respostes que no són les que vol donar a la vida o en una situació concreta i es planteja que vol canviar-ho, i evidentment es pot canviar, ja fa uns quants anys que la ciència ha demostrat que no estem determinats, estem només condicionats. Llavors, a partir d'aquí, nosaltres podem canviar les nostres estructures mentals, podem canviar les nostres estructures de percepció i podem canviar la resposta, amb la qual cosa canvia la nostra realitat. Estan analitzant el comportament de les persones pel seu grafo social, més que per el relat que apareix en el seu currículum. És que el currículum ja no té cap sentit, no té cap sentit, perquè ja no s'està triant a la gent pel seu coeficient intel·lectual, sinó se l'està triant pel seu coeficient emocional, i això no es veu en un currículum. Exacte, i està canviant molt, i estan apareixent eines, que moltes d'elles estan venint dels Estats Units, que llancen unes mètriques des del punt de vista de comportament de les persones en els entorns socials que estan ajudant a seleccionar-les per poder seguir un patró emocional a l'hora de fer la selecció, i això és molt interessant. I la pena és que la majoria de les empreses viuen en un món una mica allunyat de totes aquestes coses, perquè estan en un rictus de supervivència, i serà complicat, que encara el 80% de les empreses a l'Estat són d'unes 5 treballadors. I aquestes estan... És un error pensar que la supervivència, per mi, conec el món de la PIME, i és un error quan som empresaris enfocar-nos només, que és el que fem moltes vegades, en temes financers, com deia abans Doñate, perquè llavors estàs sobrevivint a nivell financer, no? És a dir, inverteixo en això, no inverteixo, basat en els números. I la supervivència de les empreses avui dia, amb aquest canvi de paradigmes que parlàvem i amb aquests nous models que o s'adapten les empreses o es moriran, haurien d'estar justament fent el contrari, aprofitant un moment en el que no tenen massa feina o en un moment en el que s'han d'adaptar totalment i que a més hi ha moltes més persones en el mercat per poder fer una bona selecció de personal, etc., una bona formació, per estar invertint en això, per estar invertint en el canvi, per estar invertint en el canvi estructural de l'empresa, en el canvi de model de valors, de direcció, visió, missió, etc. Jo, si em permets, Mercè, referent a això que estàs comentant, en David i en Pau, crec que saben que jo vic a cavall entre Santiago de Xile i Barcelona. Per tant, és molt curiós, perquè em passo l'any visquent 2 processos, un de creixement i l'altre de decreixement. Llavors, clar, hi ha a sobre 2 hemisferis diferents, no? Llavors, clar, això és curiosíssim perquè a Xile estem a l'any de la innovació i tot crece. Vull dir, tot funciona, tot s'expandeix, tot tira, tot camina, saps? Vull dir, és totalment diferent. La realitat, també us he de dir, que em trobo amb les pimes és molt similar a la que em trobo aquí, pese a que estamos en el año de la innovación. Sí que és veritat que per mi la diferència bàsica és el model d'estat, però bueno, això és un altre capítol.